Comencem. Aquest és un vídeo on pretenc fer la mateixa exposició que he fet en altres vídeos, però una miqueta més resumida, si es pot. Intentaré no fer massa comentaris. No sé si podré, però ho intentaré. Aleshores, el que vull és presentar-vos ràpidament l'assignatura. Ja vau veure que aquí teniu les dues parts en què es dividirà aquest segon trimestre, o els dos temes. Un és la representació en dues dimensions, l'altre és representació de l'espai dels objectes en tres dimensions. Veurem, en el cas de dues dimensions, parlarem de projeccions ortogonals. Què són projeccions ortogonals? Bé, doncs són projeccions de línies, línies rectes. Per això, orto, són línies rectes, no? I també, d'altra banda, a les representacions en tres dimensions farem projeccions axonomètriques. Què són projeccions axonomètriques? Doncs seran projeccions on la mesura, la mètrica depèn de l'axis o dels eixos, i per això es diuen així. Però no importa, vol dir que en dues dimensions les mesures no depenen dels eixos, depenen dels plans. I en canvi, les projeccions axonomètriques veurem que es fonamenten i es construeixen a partir dels eixos. Ja veurem quins són i com ho fem. Però sí que podem dir que les projeccions ortogonals, com veus a la pantalla, dividim un plànol de grau 0 o 180, un plànol, el dividim en quatre parts. I això, aquesta divisió, la podríem tractar de diferents maneres. Es pot tractar només el quadrat de color verd i el quadrat de color taronja. Aquests dos farien el que s'anomena projecció dièdrica. Un dièdre és la figura formada per dos, aquests serien dos, aquests dos quadrats o dos plànols. Per tant, projeccions ortogonals podran ser dièdriques, deixant de banda el quadrat, el blau i el negre que tens aquí al costat. Aquests dos els deixaríem de banda, o bé consideraríem l'ajuda del quadrat de color blau com un plànol d'auxiliar, que se'n diu, i el plànol que forma el quadrat de color negre seria un plànol de transformació o de transportació de mesures des del plànol taronja fins al plànol blau. Això és per explicar-ho una miqueta, bé, el més senzill que he pogut. Pel que fa a les projeccions axonomètriques, veurem la perspectiva isomètrica, que isomètrica, com diu el seu nom, iso en grec vol dir el mateix, i mètrica doncs vol dir la magnitud o la mesura, la mateixa mesura. Quina mateixa mesura? Doncs la mateixa mesura que tenen els eixos. Com veus aquí, els eixos de color blau estan separats entre ells, aquests segments de línies, aquestes línies, estan separades entre elles, connecten totes a un punt, i la distància que hi ha entre cadascuna de les línies blaves és sempre la mateixa. Aquesta distància en graus serà sempre la mateixa. En canvi, a la perspectiva cavallera, que serà l'altre tipus de perspectiva que veurem, veurem que dues línies formen un angle de 90 graus, que serà el que anomenarem el plànol lateral o el plànol lateral. I en canvi, aquesta altra línia que cau, diguem, d'aquestes dues anteriors que hem vist, doncs està a una inclinació molt, molt concreta. Seria 45 graus si poguéssim omplir aquests forats amb els quadrants que hem vist abans. Doncs tindríem 90 graus per una banda i 45 graus respecte del tercer quadrant d'altra banda. Bé, dit això, i presentat, recordat l'índex del temari que tenim
per davant a l'assignatura d'Educació Visual i Plàstica tercer, a segon trimestre, això record, vull recordar que això anava cap a... Això anava cap a una... La projecció d'aquesta matèria, o d'aquest temari, millor dit, ens serà de molta utilitat per poder encabir o per poder tractar allò que us vaig comentar que faríem el tercer trimestre, que seran tres itineraris. Jo els he anomenat itinerari M1, M2 i M3, basant-me en una idea de que el món supú és l'home amb l'home i els animals que l'envolten, i en canvi el món sub-2 serien les coves, els habitatges, i per tant i els mitjans de transport i les eines que ens fan poder passejar per l'espai, i el món sub-3 seria tot l'entorn, així paisatges i escenaris, no? Aquí ho vaig resumir dient aquestes paraules. L'itinerari M1, qui el vulgui fer, doncs farà la figura humana i l'animal. L'itinerari M2 farà habitatge, mobiliari, màquines i transport. I l'itinerari M3 farà, qui el faci, farà escenaris i paisatges. Bé, doncs dit això i explicat, tornem al temari. Però a mi m'interessa, en tot cas, saber què veurem avui. Quin serà el contingut d'aquest vídeo? Aquest vídeo l'he resumit per poder parlar només de dues coses. Les eines del dibuix tècnic, les eines que farem servir a dibuix tècnic, o sigui, a Educació Visual i Plàstica, el tema de dibuix tècnic, que seran per una banda el cartabó, d'altra banda serà l'escaire, i finalment considerarem la necessitat, la utilitat que pot tenir el compàs, tot i que no serà l'eina fonamental. Sí que l'utilitzarem alguna vegada, però no serà, diguem, l'eina que estarem utilitzant més sovint. Així que, dit això, què és el cartabó? Què és l'escaire? El compàs ja saps el que és. Saps el que és? O què? El compàs, no? Sí, el compàs, ja saps. Doncs, dit això, què diuen, o què podem saber, què diuen les fonts més importants d'informació ara mateix per tu que pots tenir per saber què és l'escaire? Doncs anem al diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans i cerquem la paraula escaire o cartabó, m'és igual. Hem vist que entrarà, que farem servir l'escaire. Què és l'escaire? Bé, doncs aquí tenim en aquesta pàgina web de l'Institut d'Estudis Catalans tenim la definició d'escaire en una sèrie d'entrades o de excepcions, i si fas una lectura veuràs que no ens aclareix gaire què vol dir un escaire, què és un escaire, no? Tu mateix o tu mateixa pots fer la cerca i intentar-ho. A nosaltres ens interessa dir què és l'escaire o quin és l'objecte que es pot anomenar escaire. Doncs per saber-ho, com que aquí, en aquesta primera definició de l'Institut d'Estudis Catalans, no ens ajuda gaire, anem a veure, aquí com veus, ens ofereix l'accés a un altre diccionari, que és el TermCat, que és un repositori de fitxes on es parla de paraules relacionades amb especificitats o amb tecnologia o amb especialitats, vaja. Aleshores, si anem aquest diccionari o aquest recurs, veurem que... perdona, aquí. Veurem que buscant la paraula escaire dins d'aquest TermCat, ens surten diverses excepcions que estan lligades... Ai, espera, que no les veus, no? Pot tenir a veure l'escaire amb moltes disciplines, com aquí pots veure. Ja diu que l'escaire apareix en diverses... aquí. Apareix en diverses àrees temàtiques. Una d'elles aquí diu la indústria de la fusta, els esports, la gimnàstica... A nosaltres ens interessa si mai sortís una excepció d'escaire relacionada amb la disciplina de dibuix tècnic.
sí, surten disciplina, geografia, disciplines cartogràfiques, transports, vehicles, etc. Bé, doncs, vaja, ara aquí no em surt la que jo estava buscant. Doncs continuo buscant. Miro la segona finestra. Aviam que, si tenim sort. I aquí diu, sí, construcció, arquitectura, dibuix tècnic, escaire. Bé, doncs mirem què vol dir i aquí ens diu la definició. Diu que l'escaire, en castellà es diu cartabón, com veus aquí, i que, o drifting triangle, en anglès, etc. Bé, la definició és el que ens interessa. Què és l'escaire? En qualsevol cas, és l'instrument de fusta, de metall o de plàstic, en forma de triangle. Val, que si no, no ho veuràs, no? En forma de triangle, rectangle, format pels angles de 30, per angles de 30 i 60 graus, que serveix per traçar línies paral·leles i angles rectes de 30 graus o altres angles múltiples d'aquest. Bé, aquesta definició és la que ens serveix perquè aquesta és la que ens determina si jo et poso el que tinc justament a la taula de treball. Aquesta és la que ens determinarà quin d'aquests dos instruments és l'escaire i l'altre serà el cartabó. Doncs ha dit que tenia uns angles de 30, 60 i 90 graus. Clar, si mirem aquestes dues figures, veiem que aquest objecte d'aquí dalt té un angle de 90 graus, perquè el marquen les dues rectes que formen aquesta cantonada, això són 90 graus, és a dir, formen un angle de 90 graus entre elles, i aquests dos són iguals, es veuen iguals, en canvi en aquest cas no. Aquí igualment es veu un angle de 90 graus format per aquests dos costats, però en aquest cas els angles de cada banda són diferents. Així que, segons ens ajuda el diccionari, en aquest cas el TERMCAT, podem identificar com que aquest d'aquí serà l'escaire. El compàs ja el coneixes, el puc treure d'aquí. El regle també el podem treure i podem escriure gran perquè ho vegis bé, que aquest d'aquí serà l'escaire. I en canvi, aquest d'aquí serà el cartabó. El tanto perquè en català, vull dir, en castellà és al revés, vull dir que l'escaire és el cartabón i que el cartabó és l'esquadra en castellà. O sigui que el tanto amb això, bé, tu i ara ja el coneixes, el coneixes els dos, de fet. Doncs aquests són els dos instruments que et volia presentar avui, no? Hem dit que faríem això, que veuríem quines són les eines, doncs seran aquestes que estem dient, el cartabó, l'escaire i el compàs. El compàs ja l'he retirat de la taula, però ara sí m'interessa presentar-te les propietats o les característiques, la naturalesa d'aquest objecte. Mira, aquí tens... Faré una miqueta més gran perquè ho vegis bé. Val, aquí tens el cartabó, que l'estic dibuixant seguint els límits o l'exterior d'aquest... de l'objecte que tinc a la mà. És el cartabó. Molt bé. Ara després el caracteritzem per dins o per fora. I aquest és l'escaire, mira, veus? Són dues figures, o representen, dues figures que tenen una forma diferent. I aquesta forma es caracteritza perquè els angles interiors de cadascun d'aquests dos triangles són diferents. En aquest cas, en el cas del cartabó, veiem que aquest angle d'aquí dalt és de 90 graus. És un angle recte. I aquests dos d'aquí seran exactament iguals. I si sabem que la suma dels angles interiors de qualsevol triangle és 180 graus, quina ha de ser aquesta mesura? Quina seria? Seria una equació fàcil de resoldre. Ja ho farem en un altre moment, perquè t'ho puc fer ara, però crec que el vídeo s'allargarà més del que toca. De fet, serà una de les coses que farem en el proper vídeo, on presentarem per què ens serveixen aquestes eines, o com les podem fer servir, millor dit. Ara el que m'interessa és que tu vegis que aquí tenim això, que tenim
un triangle que es diu cartabó, que farem servir, és una eina de treball, i que té un angle, és recte, de 90 graus, i té dos altres dos que són iguals, però que no són 90 graus, són més petits. Bé, doncs aquests dos, cadascun d'ells és de 45 graus. Perquè si tu sumes 45 i 45, què tens? 90, oi? I 90 més 90, 180. I és per això que la suma interior de qualsevol triangle sempre és 180. Bé, l'escaire. Espero que ho hagis entès. Bé, si no, m'ho preguntes a classe. L'escaire. Doncs l'escaire tenim que, com el cartabó, té un angle recte de 90 graus i té dos angles diferents, que el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans ens ha dit que un és més gran que l'altre perquè un és de 60 graus, que serà aquest, i l'altre és de 30 graus. Doncs aquestes són les mides dels angles interiors de cadascun d'aquests objectes. Si et fixes, aquest d'aquí ens servirà per fer unes coses i aquest d'aquí ens pot servir per fer unes altres. La forma és diferent i per això dels dos, que són molt útils a l'assignatura, se'n diu un joc d'escaires. Sí? El joc d'escaires. El joc d'escaires l'has de portar a classe cada dia. També has d'intentar portar el compàs. Si no pots portar el compàs, doncs ja et diré un truc. No preocupis. Bé, doncs això. Ara ja hem presentat aquests dos... Vaja, el full el tinc allà. Hem presentat aquests dos estris. Ara m'agradaria poder... Per exemple... Bueno, millor deixem aquí el vídeo i ja en faré un altre explicant quines coses podem fer amb aquests dos... amb aquests dos estris. Doncs, si el vídeo ja està a punt d'acabar, què podem dir? Podem dir que avui hem vist quines són les eines que farem servir a l'assignatura d'Educació Visual i Plàstica de tercer de l'ESO per fer dibuix tècnic. Hem vist també quina forma tenen. Hem vist la forma del cartabó, que és així com et mostro en aquest dibuix. Hem vist la forma de l'escaire, que és diferent al cartabó, i quedem en què en el proper vídeo parlarem de quin és l'ús que podem fer d'aquestes eines per expressar dos tipus de rectes, dos tipus de línies rectes, que seran les línies paral·leles i les línies perpendiculars. D'acord? Sí? Molt bé, fantàstic. Ara només queda que et digui adéu i que estiguis molt bé. D'acord?